parlant d'accions mediambientals als centres educatius. L'Escola Joaquim Ruyra forma part de la xarxa LH Escoles Sostenibles. Aquest curs han desenvolupat una forma de mesurar si la comunitat educativa fa correctament el reciclatge i segueix les mesures d'estalvi d'energia. Ens ho expliquen en aquest reportatge de l'Eric Cayuelas. Com som escola sostenible i el que estem intentant sempre és reciclar de forma correcta, reduir el consum d'energia, doncs vam decidir fer que no fos una competició, sinó que de forma col·lectiva, de forma global, puguem arribar a reduir aquests consums d'energia i a reciclar de forma correcta sense que fos una competició. Com ho quantifiquem? Ho quantifiquem de forma col·lectiva, amb taps d'ampolles. Els dipòsits estan fets amb capses de cartró i ara ja han començat el segon trimestre. Això seria, diguem-ne, la pissarreta on tenim els ítems que s'han de complir. Pissarres, llums i papereres. Llavors els agents sostenibles entren a la classe a l'hora del pati i revisen que la pissarra digital estigui apagada, que les llums estiguin apagades i que els diferents contenidors que són paper, mira, els tenim aquí, tenim el paper, tenim els envasos, tenim el rebuig i tenim l'orgànic que està dins. Si està tot correcte i no està barrejat, llavors les papereres tenen el tic conforme està bé. La pissarra està molt malament, hem que tancar-lo. Les llums estan bé. I llavors el que fan és que tenen dos fulls, un verd i un vermell. Si està bé, doncs tenen el paper verd perquè es veu de forma visual que l'han fet bé. Si anem a una altra classe podríem veure que potser no ho han fet bé, algun dels tres ítems. A la que tens un ítem que no està bé, llavors s'hauria de ficar el vermell per sobre. I és una forma que la classe vegi a on ha fallat. I la setmana vinent intentar-ho fer bé i a partir d'aquí tenir-ho com aquesta classe. També els agents sostenibles no solament van a visitar les aules, sinó que també entren a la sala de mestres i miren si s'està reciclant bé en els diferents contenidors que tenim per reciclar a la sala de mestres. Creiem que és una cosa que està a l'ordre del dia. Estem visquent un canvi climàtic important, tenim un gran problema a la societat amb l'excés de consum d'energia, amb el tema de reciclar, o sigui, és una cosa força important i els recursos s'acaben. El planeta no és interminable i, per tant, pensem que és una forma divertida d'engrescar a l'alumnat a col·laborar en tot això, que sabem que això al final es pot traspassar a les seves cases també, d'una forma o d'altra. Al final, per això nosaltres intentem que sigui així, que li donin aquesta importància.